És la foto de família dels Premis Cavall Verd d'enguany, una edició, la número 32, que s'ha celebrat a Santanyí i en què el jurat ha hagut de valorar entre un bon grapat d'obres ja editades. Teníem 70 originals de poesia i 10 de traducció i la qualitat era molt bona. La veritat és que enguany hi ha hagut uns premis sensacionals. Els 4 anys de feina de Jaume Pons a l'Horda per fer la primera traducció completa en català de Fulles d'herba de Walt Whitman li ha valgut el Premi Rafael Jaume a la millor traducció poètica de 2014. Per jo ha estat un absolut luxe poder-ho fer, un privilegi, és com un regal. Quan un traductor té un regal d'aquestes característiques només pot donar les gràcies, sentir gratitud i sentir-se una forma absolutament feliç i eufòrica com jo ara mateix. Tot això és un regal, és un miracle, és una meravella. El poeta i editor Marc Romera ha guanyat el Josep Maria Llompart el millor llibre de poesia per la seva obra La Nosa, poemari que també ha rebut el Premi Carles Riba. Bé, una emoció molt gran. De les coses perquè és un premi que va guanyar el meu mestre, que és en Francesc Garriga, el va guanyar fa uns anys, molt pocs anys, i es va morir fa un parell de mesos, i me l'han donat per un llibre, que era el Carles, que havia guanyat el Premi Carles Riba, que ell també l'havia guanyat, i aquestes coses, i a més he vingut aquí. I entre un i altre, i enmig de tot, Blai Bonet, que ha impregnat aquesta edició dels Cavall Verd. Cada any es dediquen els premis a un escriptor mallorquí contemporani i enguany ha estat el torn de l'escriptor santanyiner.